L'avançada de l'infern, el somni complert, la silueta sota el cinturó d'Orió. Així han qualificat els regatistes de la Barcelona World Race el Cap d'Hornos, la punta més temuda i venerada de tota la història de la navegació oceànica. Però Hornos és molt més. L'extrem més austral d'Amèrica amaga, darrere l'imponent silueta gris del cap, els ancestrals secrets de la vida a la Terra. Els 50 udolans, vent de l'oest que bufa per sota dels 50 graus sud, actuen com a barrera natural contra els agents contaminants, protegint així la flora i fauna de la zona. Si el Cabo de Hornos era tan conocido por ser un punto atractivo para los navegantes, tenemos que comprender que el Cabo de Hornos está dentro de la reserva de la biosfera Cabo de Hornos. Y eso tenemos que conocerlo, tenemos que entender a dónde estamos llegando, tenemos que entender por qué estas formaciones de glaciares que nos encontramos son tan únicas y son tan delicadas, por qué este bosque que nos encontramos es un bosque tan único y que tiene otro bosque en miniatura adentro. Y también por qué tenemos que entender, porque este es la parte marítima, ha sido muy clave acá también, porque a través del mar, lamentablemente, han cruzado las especies invasoras a esta zona. El CAP, a més, dona nom al Parque Nacional Cabo de Hornos, format pels arxipèlags de les illes Wollaston i de les illes Hermite. Aquest parc nacional, anomenat Reserva de la Biosfera per l'UNESCO el 2005, juntament amb el Parque Nacional Alberto de Agostini i el Parque Etnobotánico Omara, fa de la Tierra de Fuego un dels indrets més protegits medioambientalment de tot el planeta. Un vast paratge on la ciència estudia una de les més fascinants i fins ara desconegudes facetes de l'ecologia que guarda el secret de milions d'anys d'evolució.